Hola, sóc la Laura, sóc resident de quart any i seguiu-me que us ensenyaré com és el meu dia a dia. Em va enxampar tota l'època Covid, vaig viure-la treballant a la primària i em va ensenyar que realment veus el pacient en tot un sí, el veus des del punt sanitari, des del punt social i que el vas seguint en el temps. Sempre tens el tutor al costat, anem visitant i al final del dia doncs, comentes doncs, tots els pacients que has visitat. És com el teu pare o la teva mare a nivell professional. No? Al final és la persona que t'ensenya tot el bo de la medicina i que et va guiant durant tot el procés d'aprenentatge. Ets un més de la família, ets un més d'aquí del CAP i sempre estem desitjant que arribin nous residents perquè al final també és una forma de que entren nous aires i noves formes de fer. Per mi el moment de venir a nedar és la desconnexió del dia, de poder trencar amb la rutina i ser jo.